Temperatures altes i un terreny exigent. Aquest binomi ha convertit de nou la segona edició de l'Ultra Trail Astres en una cursa èpica. La gran travessa de la primavera al Camp de Tarragona ha reunit uns 700 participants que han format part en alguna de les seves modalitats. Els més valents, uns 170 inscrits, han optat per les tres proves, la nocturna, la trail i la portella clàssica. Com en la primera edició, els vencedors, Aleix Toda i Helena Calvillo, han tornat a revalidar el títol. Ha estat una cursa molt dura, molt maca, hem disfrutat d'aquestes muntanyes, hem descobert totes les muntanyes d'aquesta zona i el millor és l'ambient, perquè la veritat és que la Serra del Mestral s'ho corre molt, ho treballa molt, està molt ben marcat el circuit i la veritat és que te sents molt acollit, perquè saps que és una cursa feta per corredors i feta per a corredors. Se ha hecho muy duro gracias a que Marc ha tenido consideración y nos ha recortado un poquito este último día porque ayer fue durísimo. La verdad es que el terreno aquí en la sierra es muy pedregosa y tiene mucha roca y es muy técnica, lo que yo no estoy acostumbrada allí, pero bueno, viene bien y me gusta también este entorno. Amb 90 quilòmetres per davant, els corredors de la primera etapa han sortit divendres des del carrer Major de Vandellòs per disputar la prova nocturna que ha finalitzat a la base nàutica de l'Hospitalet de l'Infant. Ja dissabte, ben d'hora, a les 7 del matí, arrencava la segona etapa de 56 quilòmetres, la Trail Astres, on el sol i les altes temperatures han estat les protagonistes. Ja en l'últim dia de la cita esportiva s'ha celebrat la cursa de la Portella, una etapa que enguany ha celebrat la seva desena edició. Com a municipi és important tindre aquests esdeveniments perquè no tots de forma directa, però sí molta gent indirectament, molts comerços locals es veuen beneficiats d'aquesta vinguda de gent aquí al nostre municipi a fer esport i a més en una època que no tenim turisme. Llavors, això, doncs jo m'he trobat amb algun comerciant que m'ho ha dit i que és d'agrair. La Portella Express, el Marrec Trail, curses infantils o una exhibició d'agility són algunes de les propostes que també han format part de l'Ultra Trail Llastres d'enguany.